Onda Cero Catalunya. Et mereixes aquesta ràdio. Vol tenir garantits els seus drets? La CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a defensar-los. L'informarà dels seus drets com a consumidor dels serveis, tant de consum en general com serveis sanitaris. Com canviar de metge, retard en les llistes d'espera, serveis disponibles, com accedir-hi, etc. La salut, el consum i l'alimentació són eixos fonamentals que la CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a conèixer, a fer-lo servir i, sobretot, a defensar els seus interessos com a consumidor. Tenim delegacions a Lleida Capital, Mollerussa, Tàrrega, Barcelona. Truqui'ns al 93 302 41 38 i l'informarem. Volem recordar que aquest propassat 15 de març d'enguany es va celebrar el Dia Mundial del Consumidor i avui, al nostre programa, volem explicar-los la importància que té celebrar aquest dia i quines són les entitats que defensen els nostres drets, evidentment, els drets dels consumidors. En una societat de consum com la que vivim, en la qual els canvis es succeeixen de manera vertiginosa, celebrar un dia com aquest és més, creiem que és més que una simple celebració, és donar valor, pes i contingut al paper que representen les associacions de consumidors defensant els drets de cadascun dels ciutadans. Per primer cop, les associacions de consumidors més representatives de Catalunya s'han unit per organitzar una jornada en la qual es vol donar, com acabo de dir, rellevància al món del consum amb l'objectiu de seguir treballant, seguir millorant conjuntament en la defensa d'aquests drets. I per tal d'explicar-los i per tal d'explicar-nos aquesta jornada, en uns instants parlem amb la senyora Mari Carme Sabater, que és la presidenta precisament de la CUS, Salut, Consum i Alimentació. Per Esteve, la salut és el més important. Per això, treballa pensant en tu, oferint-te els millors productes, col·laborant amb la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, que es preocupa per la teva educació sanitària i defensa els teus drets. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat s'apropen a tu per tal que sempre estiguis en bones mans. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat t'ofereixen aquest espai. Bé, doncs fem arribar la nostra salutació a la presidenta de la CUS, senyora Sabater, bon dia. Bon dia. Bon dia. Tot i que al principi, en aquesta petita introducció, ja he fet una mica d'explicació, però venint de qui ve, m'agradaria que vostè ens fes una mica més de ressò de la importància que veritablement té per tots nosaltres com a consumidors celebrar aquest dia. Home, la veritat és que a hores d'ara, doncs aquest dia fa molts anys que es celebra, però els seus inicis va ser que quan el president John Fitzgerald Kennedy, en el seu moment, va dir que s'hauria de celebrar el Dia Mundial dels Consumidors perquè el que cal és defensar-los, és donar-los suport i és que aquests demostrin els seus interessos d'una manera fefaent, desinteressada per part de les entitats com les associacions de consumidors que actualment estan més que legislades perquè així sigui. Crec que ha estat la primera vegada, si no estic mal informat, que les associacions de consumidors han fet un acte conjunt. Llavors la pregunta és, evidentment, quina ha estat la motivació per fer-lo i, de pas, digui'ns quines associacions van participar en aquesta jornada. Home, la motivació va venir arran de que l'Agència Catalana del Consum està fent una normativa amb la qual vol posar
en ordre les associacions de consumidors, diguéssim, posant una sèrie de punts i de legislació perquè tinguessin que complir-la. Aleshores, el que vam pensar, vaig ser jo la que vaig pensar-ho, vaig parlar amb els altres i va dir per què no fem un suport conjunt amb aquesta nova llei i així d'aquesta manera veuran que units podem trobar una solució que no ens perjudiqui. A partir d'aquí ho vam fer i tot aprofitant aquesta sinergia ens vam proposar que per primer cop en tota la història de les associacions de consumidors celebréssim un acte conjunt en les 6 associacions més representatives de Catalunya, que són la UNAE, la Unió de Consumidors, la CPB, la UCC, AIEC, ADICAE, FACUA i nosaltres mateixos. I a partir d'aquí, doncs, vam organitzar aquesta jornada que, per cert, va tindre molt d'èxit. Bé, jo crec, permeti'm que li digui, que una jornada com aquesta, és a dir, en la qual han participat totes les associacions de consumidors més representatives, s'hauria d'haver fet molt abans. És a dir, que han trigat vostès massa en ser capaços de reunir-se i de donar força a tots plegats a aquest dia tan especial. Doncs la veritat és que sí, i no és per falta de ganes, és moltes vegades perquè el dia a dia, la feina que fem cadascú, doncs interfereix. En aquesta ocasió, malgrat i que totes les associacions, a banda d'aquesta jornada, hem fet altres a diferents territoris, hem volgut donar aquesta imatge de suport, de conjunt, diguéssim, d'objectius a aconseguir totes en la mateixa línia, la defensa del consumidor en totes les seves vessants. Aquesta jornada, a banda d'aquestes associacions més representatives de Catalunya, també va tenir el suport de l'OMIC de Barcelona i de la Junta Arbitral de Consum. Com valoren vostès aquest suport? Amb aquest suport és el que ens ha ajudat per no tenir... O sigui, nosaltres li vam posar en contacte amb ells. I aleshores ens van facilitar el local, que està justament amb l'OMIC de Barcelona, a Ronda Sant Pau. Ens van facilitar el local, que és un espai que es diu Espai de Consum Responsable, per tal que poguessin fer aquesta jornada. I dins d'aquest mateix espai està la Junta Arbitral de Consum de l'Ajuntament de Barcelona. I a partir d'aquí ens van facilitar tot el que nosaltres vam necessitar per poder-la fer, com és el suport informàtic, micròfons, espai, tot. Per cert, el president de la Junta Arbitral de Consum de l'Ajuntament, el senyor Gaietà Sala, tinc entès que va fer una breu conferència sobre el paper de les associacions de consumidors dins del context de la nostra societat. Què podríem destacar d'aquesta conferència? Doncs jo crec que és una persona que realment és molt sensible als drets dels consumidors. Jo crec que va glossar d'una manera experta i amena el nostre paper, com una expressió de la societat civil, que som democràtics, i que, com acompanyats de les administracions, podem ajudar a empoderar la ciutadania com a persones consumidores i, el més important, resoldre les controvèrsies de consum mitjançant l'arbitratge i altres mètodes de resolució de conflictes alternatius, com és la mediació. Bé, fem, si li sembla, un petit repàs del contingut, ni que sigui a grans trets, del desenvolupament d'aquesta jornada. Per exemple, van haver-hi diferents taules rodones on van participar experts, persones expertes en els temes a tractar. Per exemple, la primera, si no recordo malament, centrada en l'alimentació. De què es va parlar amb aquesta primera taula? Amb aquesta taula de l'alimentació, que per cert van comptar amb gent molt experta i a la que jo personalment li agraeixo moltíssim la seva participació, el doctor Abel Mariner, que és emèrit de Nutrició i Bromatologia de la Facultat de Farmàcia i Ciències de l'Alimentació, que s'oferís de manera altruista totalment a participar. Després vam tenir la Laura Cuixart, que és membre de la Junta de Govern del Col·legi de Dietistes Nutricionistes de Catalunya. I com no podia ser d'altra manera, també vam tenir una persona que, diguéssim,
representava la pagesia. És el responsable de polítiques de qualitat i alimentària de la Unió de Pagesos. El nom de la taula van voler que tingués una mica d'èmfasi. L'encariment dels productes, la cistella de la compra i els productes de proximitat. Anem per la segona taula, que va tractar sobre un altre tema força important avui dia, sobretot a diferents nivells, en especial pel que fa a la gent jove. El tema de l'habitatge. Quins aspectes podem destacar d'aquesta taula rodona? Home, aquesta taula va ser molt i molt interessant, malgrat que, a veure, la frescura que podia tenir l'altra, perquè és el que ens afecta directament a l'alimentació, a com nosaltres podem actuar, en aquest cas és simplement els drets que hem de conèixer a l'hora de comprar o de llogar una vivenda. I aquí, la veritat sigui dita, és que també vam tenir moltíssima sort. Teníem nosaltres a la senyora Montserrat Torrent, que és advocada de l'Associació de Consumidors de la UCUC, la senyora Montserrat Junyent, secretària de la Junta del Col·legi d'Agents de la Propietat de Barcelona, i després vam tenir el Isidor Garcia, que representava el Col·legi d'Administradors. Aquí, doncs, la veritat és que, bueno, amb sinceritat, els temes van ser d'una manera molt esmicolada, intentant explicar que moltes vegades el nostre desconeixement ens porta a assignar i a acceptar algunes coses que després ens perjudiquen i ens deixen una mica fora de context. Aquí és evident que nosaltres hem d'exigir que es compleixin la normativa, però per exigir també l'has de conèixer i, per tant, t'has de molestar en tenir una mica de formació. Una de les coses més importants des del meu punt de vista és que, anem a veure, es va proposar d'una manera, diguéssim, fefaent per part de tots, és que hauria d'haver un registre i col·legiació dels implicats i dels APIs i dels assessors de la Comissió Deontològica del Col·legi d'Administradors de Finques. Perquè d'aquesta manera donaria seguretat als consumidors a l'hora de contractar un professional del sector. Jo penso que, darrerament s'ha aprovat la llei de l'habitatge amb molts problemes i molts agius que no cobreixen la necessitat. Em sembla que és demà o dilluns s'aprova la de la lloguer, que també té alguns inconvenients, però com a mínim ja fixa unes quantitats i una manera d'actuar amb la qual el llogater o el comprador està protegit. Bé, abans de demanar-li la seva, diríem, valoració personal com a impulsora d'aquesta jornada, no sé si serà necessari d'aquestes dues taules rodones que hem comentat, fer arribar a l'audiència algunes de les conclusions, de les conclusions principals que es van extreure dels diferents ponents. Bé, per exemple, la que parlava sobre l'alimentació, que per cert la taula va ser moderada per la senyora Matilde Torralba de la CPB, el doctor Mariner va fer un recordatori sobre la salut. I una cosa molt curiosa, que ens va dir que mai la salut va ser tan bona com a la Segona Guerra Mundial. Diu, per què? Doncs perquè no hi havia menjar i es menjava lo just. És que només en podien consumir productes de proximitat, aquells que tenies al costat i de manera limitada. També era molt important conèixer els nostres productes com, no sé, el fàjol, que ara es parla molt d'altres cereals, com la quinoa, però que aquesta tendència a utilitzar productes que es posen de moda no és precisament un valor per l'alimentació. La senyora Cuixart es va convidar a rescatar 3 o 4 llegums per setmana, perquè resulta que diu que sí que necessitem proteïnes, però que recuperar els llegums ens pot ajudar a tenir una vida més saludable. I l'exposició del senyor Borràs, cal que ens quedi clar,
que masses cops l'increment del preu no és el que percep el productor, ni pot cobrir els seus costos, i que masses intermediaris tenen aquests beneficis que són realment irracionals. I són per productes que són bàsics per la salut, com el producte de proximitat potencia la qualitat enfront de la quantitat en proteïnes. I, per tant, no només amb la qual que tothom té aquesta tendència darrerament de parlar vegetal, sinó també com la d'animal. Aquestes, a grans trets, van ser algunes de les conclusions que a la primera taula es van dur a terme. Bé, en quant a les conclusions, que també podem fer un petit esment de la segona taula rodona, que va estar moderada per la Noemí Mascaraque, de la UNAE, què podem comentar? Bueno, jo crec que aquí també podem aportar la visió de la senyora Mascaraque, que va posar en relleu que tenim una creixent escletxa entre els ingressos de la població, sobretot de la gent jove, i el preu de l'habitatge, lloguer o compra, com hem parlat. Això motiva a les polítiques públiques per impulsar reformes normatives, que és la que, com comentava fa un moment, no diré quines són perquè no es ve al cas. I llavors la senyora Montse Torrent, que és una persona experta en aquests temes i que a més a més pertany a la Comissió Assessora Jurídica de l'Habitatge, va recordar la necessitat que el consumidor busqui un assessorament previ a qualsevol operació immobiliària. I aquest assessorament no cal que sigui dels professionals, pot ser de les pròpies associacions de consumidors que estem preparats per donar-li tota la informació i suport que necessitin. Tot es va referir a la regulació de l'any 2007 del dret a l'habitatge i que en moltes de les coses no s'han complert. Ara darrerament s'han incorporat algunes coses més interessants de cara al consumidor de la llei estatal. La senyora Montserrat Junyent, que és assessora jurídica del Consell Català de Col·legis d'Agents de la Propietat Immobiliària, diguem el ZAPI, ens va parlar de la necessitat de crear un registre de caràcter obligatori de tots els agents. El mateix que va fer el senyor Isidor García, que va ratificar la conveniència d'un registre i la col·legiació com a fonament per donar seguretat als consumidors a l'hora de contractar un professional del sector. A grans trets, aquesta és, diguéssim, el resum de les dues taules que van ser seguides amb molt d'interès. Van venir moltes persones i la veritat és que estem molt contents d'haver-ho fet. Sí, i jo els felicito per aquest èxit, però permeti'm, senyora Sabater, abans de cloure i després d'escoltar aquest resum de les conclusions d'aquestes dues taules rodones, sí m'agradaria que ens donés la seva pròpia valoració de la jornada. Bueno, aquesta col·laboració el que demostra és un esforç conjunt i un compromís compartit per abordar les preocupacions i les necessitats dels consumidors de manera més efectiva i àmplia. O sigui que, treballant conjuntament, podrem combinar els nostres recursos, els coneixements, les experiències, per fer iniciatives més impactants i així poder arribar a un públic molt més ampli del que arribem ara. Jo penso que de ben segur que aquesta col·laboració ens enfortirà i enfortirà la veu col·lectiva dels consumidors, ja que tindrem més visibilitat per aconseguir que la nostra veu sigui escoltada pels polítics. Quan dic veu, és veu dels consumidors. Estem convençudes, les associacions, que aquesta unió pot establir un precedent positiu, evidentment, per a futures col·laboracions i accions conjuntes, sempre, això sempre, en benefici de tots els consumidors. I jo espero i desitjo que aquesta iniciativa que vostè acaba de comentar es repeteixi cada any, utilitzant aquella frase feta, la unió fa la força, i en aquest cas les diferents associacions, en aquest cas les més representatives de Catalunya, jo crec que han de fer una força comuna per tirar endavant, per defensar, però més que defensar, millorar, avançar en el coneixement i en la pràctica diària dels drets dels consumidors. Senyora Sabater, moltes felicitats, molt amable, i seguim en contacte, però abans d'acomiadar-nos, recordi'ns, si us plau, aquelles persones, aquells consumidors interessats, com poden contactar amb la CUS.
Bueno, nosaltres estem a Barcelona com la seu central, però també tenim a Lleida, a Tàrrega i a Mollerussa, però aquí a Barcelona jo els hi facilito el nostre telèfon de contacte, és el 93 302 4138. També poden fer arribar les seves consultes a través de la nostra pàgina web, que és www.cus-usuaris.org. D'acord, doncs tothom que estigui interessat en contactar amb la CUS, amb els seus diferents tècnics, tant sigui en l'àmbit de la salut, del consum o de l'alimentació, ja saben on s'han d'adreçar. Avui hem parlat d'aquest Dia Mundial del Consumidor, organitzat per les 6 associacions de consumidors més representatives de Catalunya, amb la senyora Carme Sabater, que és la presidenta d'aquesta associació, precisament CUS, Salut, Consum i Alimentació. Bon dia, senyora Sabater, moltes gràcies, molt amable. A vostè, bon dia. Esteve i la coordinadora d'usuaris de la sanitat t'han ofert aquest espai. Esteve, sempre més a prop teu. Vol tenir garantits els seus drets? La CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a defensar-los. L'informarà dels seus drets com a consumidor dels serveis, tant de consum en general com serveis sanitaris, com canviar de metge, retard en les llistes d'espera, serveis disponibles, com accedir-hi, etc. La salut, el consum i l'alimentació són eixos fonamentals que la CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a conèixer, a fer-los servir i, sobretot, a defensar els seus interessos com a consumidor. Tenim delegacions a Lleida Capital, Mollerussa, Tàrrega, Barcelona. Truqui'ns al 93 302 41 38 i l'informarem. Onda Cero Catalunya, la teva ràdio.